El tall dels subministraments bàsics a les persones més vulnerables a les portes de l'hivern ha arribat al ple de novembre de la mà de dues mocions diferenciades, una del PSC i una altra de Terrassa en Comú. La primera s'ha acabat transformant en un acord de junta de portaveus, mentre que la de TEC ha estat debatuda per tots els grups. Així, a proposta dels socialistes, s'instarà la Generalitat a convocar una cimera amb tots els ajuntaments afectats. Se li demanarà més suport econòmic, així com impulsar convenis amb les empreses per condonar el deute i obligar-les a complir la llei. Què passa amb els milers de famílies de tot Catalunya que no estan dintre de la llei? Abans hem parlat, hem dit que eren precaristes. Aquests no tenen drets? a que no estan emparats per llei. I per això li demanem a la Generalitat una cimera perquè prengui la importància perquè el risc, el risc, com tal i com ha dit el senyor Martínez, és molt gran. Tindrem incendis, tindrem problemes greus perquè la gent està o sense llum, utilitzant espelmes, o està punxada, que també té molt més risc. I pel que fa als comuns, han rebut el suport del ple per reforçar la informació que arriba a la ciutadania afectada per talls de llum, gas i aigua sobre els drets i procediments reconeguts per llei en aquest àmbit. En aquest sentit, es farà arribar un butlletí a totes les llars, es reforçarà el personal municipal d'atenció i s'incidirà en l'aplicació de sancions com permet la normativa vigent. Les companyies subministradores segueixen incomplint la llei. Sabem que moltes persones no coneixen encara aquesta llei 24-2015 que els protegeix dels talls, que moltes famílies tampoc saben què haurien de fer i quins són els drets que tenen en cas que es produeixi un tall per les subministradores incomplint la llei. Els acords els hem dirigit i els hem adreçat directament a temes que pot fer l'Ajuntament de Terrassa. És una proposta municipal que parla de recursos i eines municipals, i això, com sap el senyor Martínez, és el que ens agrada des del Partit Polar i que sempre demanem en totes les propostes municipals. I a més a més, entenem que aquesta proposta parla d'un dret fonamental, inclús que passaria per sobre del dret a la, al subministrament aerètic. Parla del dret a la informació. Una de cada deu llars passa fred a l'hivern per no poder mantenir l'habitatge a una temperatura adequada. Mentre el poder adquisitiu de la classe treballadora ha caigut més d'un 20% en els darrers 8 anys, la llum s'ha encarit un 73% i el gas un 67%. No són una anècdota, és un empobriment generalitzat de gran part de les classes populars. Davant d'aquesta realitat, les companyies elèctriques han guanyat 4.000 154 millones de euros. El Grupo Parlamentario de Ciudadanos presentó una proposición no de ley en el Congreso de los Diputados para incorporar la lucha contra la pobreza energética con la finalidad de prevenir el riesgo de exclusión eh, causado por la falta de acceso a servicios esenciales, sobre todo para que, por, por resumir, para que no afecte a hospitales, transporte público, domicilios con enfermos que precisen eh, equipos médicos conectados a la red, alumbrado público, suministro de agua, etcétera. totes les llars de Terrassa són 120.000 llars, aproximadament. Eh? I sé que hi ha una rèplica clara, que és que poder evitar una vida, com ha passat amb el cas de Reus, no té preu i estem totalment d'acord, vagi per endavant. Però jo els hi diria, si tenim l'oportunitat de trobar la fórmula, de fer-ho arribar a totes les llars que ho necessiten. Hi ha una llei que està en vigor, sabem que les companyies subministradores incompleixen aquesta llei, que es segueixen produint talls en major o menor mesura, però cal informar a la ciutadania de la manera que ells més fàcilment els hi arribi i ho entenguin, que tenen uns drets i que els han d'exercir. I per tant, l'administració ha d'estar al seu costat. No hi ha hagut acord per debatre les dues mocions juntes, però totes dues s'han aprovat. Les reticències entre partits no ho han permès. Per al tema de fons, combatre la pobresa energètica, sembla que s'hi sí, ha comptat amb el vistiplau de tothom. Ha el que ha generat una proposta feta per Ciutadans sobre les ocupacions dels habitatges buits, les problemàtiques que generen i les responsabilitats dels grans tenidors. En principi, la moció pretenia denunciar les xarxes organitzades de venda de claus que de les necessitats més bàsiques en fan un negoci. Però la discussió ha desembocat en problemes de convivència, incivisme i denúncies. El que s'ha acabat aprovant amb els vots a favor de PSC, Convergència i PP i després de diverses modificacions d'un confús text inicial, ha estat incrementar el nombre de mediadors municipals principals. Millorar la col·laboració entre Mossos i policia per investigar els casos de venda de claus i actuar amb la llei a la mà davant la inacció dels grans tenidors d'habitatges pel que fa al manteniment i la cura dels immobles. Aquí no s'està criminalitzant els precaristes, aquí no s'està criminalitzant les persones que per necessitats vitals han entrat o s'han quedat en un, en un, espat, en un, en un habitatge. Aquí estem parlant d'una altra cosa que vostès volen ignorar, que durant molt de temps han volgut ignorar. Per tant, no posin a la meva boca el que jo no he dit. S'han d'arribar a acords amb els tenidors. Donarem suport a aquesta proposta que pretén lluitar, sota el nostre punt de vista, no contra les persones que ocupen per necessitat, sinó contra aquelles màfies, i ho hem de dir d'aquesta forma, que s'aprofiten precisament d'aquesta necessitat de moltes persones de tenir una llar i això provocant en moltíssimes ocasions eh, situacions de risc més que evident per l'immoble, per les persones que viuen en ell i per la comunitat de propietaris que conviuen. Fins a tres delictes es donen quan es donen això que en diuen la venda de claus o el lloguer del portaf a la puerta, fins a tres delictes. Eh? La violació del domicili, un. Un delicte de danys, dos. I després, la defraudació dels subministres de llum, de gas i d'aigua. Tres delictes. Tres delictes. I si per denunciar això en forma de proposta de resolució ens hem de sentir malament, doncs crec que malament aniríem. És veritat que no puc donar tampoc aquest missatge que es pot donar de que no existeixen problemes. Perquè aquí el servei és el que visitant milers i milers de comunitats. Problemes de claus. Estic d'acord perquè és una proposta que també es fa d'augmentar els mediadors perquè es necessiten, que estic d'acord que en el Consell de Seguretat es digui clarament i el de l'expropiació temporal jo ja he dit, que estem desitjant de posar a obrir expedients. Els grups que s'han oposat a la proposta, Terrassa en Comú i la CUP amb l'abstenció d'Esquerra Més, argumenten que s'ha intentat criminalitzar tot un col·lectiu i per això han demanat que la retirin. És una proposta de resolució totalment trampa que ha presentat Ciutadans. L'exposició de motius no concorda en cap cas amb els acords que s'expressen en la proposta de resolució. Aquesta situació no és fruit de la casualitat, és fruit de, del sistema capitalista, és, és evident i és evident perquè el sistema capitalista tracta els béns essencials que són necessaris per al desenvolupament d'una vida digna com béns de mercat. És cert que hi ha ocupacions incíviques i que s'ha de treballar per aconseguir una bona convivència, però també l'impacte dels habitatges desocupats sobre les comunitats de veïns és molt gran i aquest, aquesta desocupació també genera inseguretat, insalubritat, mala convivència incohesió social, o sigui, no cohesió social. Per tant, aquí tenim una doble vessant. Eh? Els veïns i veïnes se senten afectats tant pels habitatges que estan ocupats de manera incívica com pels habitatges que estan desocupats. Important. Per tant, no culpabilitzar les ocupacions, sinó qui realment és responsable de la situació que vivim. El que no podem fer de cap manera és alienar els tres conceptes i fer coincidir que les màfies obren portes que generen ocupacions, que generen conflicte, perquè això no és veritat. Això, I això ho fa, i la seva explicació ho ha deixat molt clara, senyor Aguinaga. Ha sigut molt evident, ha sigut molt clar i evident la seva explicació. Ha identificat males pràctiques obrint pisos, fent negocis, especulació, li diuen vostès, amb ocupacions, amb problemes. I això no ho podem fer. I nosaltres Creiem que a més a més no és convenient explicar-ho d'aquesta manera. Els partits que no han recolzat el text han posat en dubte que amb les mesures aprovades es pugui aportar algun tipus de solució al problema real. La Luisa Villar serà intervinguda quirúrgicament durant el primer trimestre del 2017 és el compromís que la plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa ha aconseguit per part de Mutua aquest dijous al matí. Més de set anys després, el cas de la Terrassenca sembla arribar a bon port. Amb tot, la plataforma s'ha concentrat al vespre davant l'Ajuntament per intervenir després en la sessió plenària de la mà de la Federació d'Associacions de Veïns. L'objectiu, reduir les llistes d'espera a l'atenció sanitària. Però no podem baixar la guàrdia perquè el cas de la Luisa és només un des, dels tants i tants que hi ha a la nostra ciutat i que, malauradament, els afectats pateixen silenciosament sense cap estadística que els inclogui. El mateix objectiu busca la proposta presentada conjuntament per Terrassa en Comú i la CUP i que ha rebut el suport de la resta de partits. Tot i les limitacions que l'Ajuntament té en temes propis del Departament de Salut, hi ha hagut acord en què cal reduir els terminis i les llistes d'espera de proves per al diagnòstic i les intervencions, així com assegurar-ne els terminis. Ja no estem parlant de pressupost, estem parlant de desigualtats en salut en grans números. Estem parlant del que dona, el que fa que aquestes persones puguin acabar passant set anys sense que entrin en llista d'espera. És producte del llegat que, entre d'altres, Boi Ruiz ha deixat a les catalanes i els catalans en matèria de sanitat un 15% menys de pressupost en 4 anys, la reducció del 20% en atenció primària en els pressupostos. Nosaltres, en matèria de sanitat, no podem fer res. Podem donar suport a una plataforma, podem fer soroll, podem fer pressió política, però no podem decidir pressupostos en matèria de sanitat. Tienen un, un ciert, una certa responsabilitat també en acompanyar aquelles persones o aquells col·lectius que realment lo estan passant mal perquè no se atienden eh, debidament eh, les llistes d'espera. De Traslladar els nostres partits en seu del Parlament per intentar resoldre aquest problema que, insisteixo, no hem de perdre de vista que té un rerefons molt important, que són els mitjans que ens arriben a Catalunya. Que un sistema sigui universal ho, ho demostren les llistes d'espera. O sigui, el, el problema del sistema no són les llistes d'espera, el problema és que aquestes llistes d'espera s'eternitzen dins del sistema. Fa dues setmanes vam mantenir una reunió el Servei Català de la Salut, els directius del territori, del Vallès Occidental, Consorci Sanitari de Terrassa i Mutua Terrassa, per assentar les bases de creació d'un grup de treball precisament que es dediqui a llistes d'espera, a millorar l'accessibilitat a Terrassa. La proposta aprovada en el ple de novembre, nascuda arran del cas concret de la Luisa i de la mobilització ciutadana, arribarà ara al Departament de Salut de la Generalitat en forma de petició per reduir els terminis i les llistes d'espera. Garantir i retornar el valor social als projectes que subvencioni l'Ajuntament. És l'objectiu pel qual un equip tècnic municipal ha treballat en la modificació de l'ordenança general de subvencions, la darrera versió de la qual datava del desembre de 2004. La renovació de paràmetres i condicions per les quals s'atorguen les ajudes del consistori ha rebut el suport en el ple de novembre de tots els partits excepte el Partit Popular, que s'ha abstingut. Volem posar en valor el retorn social i, per tant, analitzar quina repercussió tenen en el conjunt de la ciutadania, perquè la suma de tots els projectes i activitats subvencionats contribueixen a generar una societat més participativa, més oberta, més cohesionada i més solidària. Una entitat presenta un projecte, rep una subvenció per part de l'Ajuntament, és a dir, rep una subvenció amb els calers de tots nosaltres, els veïns de Terrassa, i posteriorment pot modificar l'objecte d'aquesta subvenció, el destí, l'objectiu, el projecte pel qual havia rebut aquesta subvenció. La modificació és d'una proposta d'Esquerra Republicana més, que va rebre suport unànima en el ple de desembre de 2015. El nou text inclou una metodologia d'avaluació dels projectes anterior a l'atorgament d'ajudes, així com una altra de posterior, que en valora l'impacte i la utilitat social. Tot i amb alguns matisos, la resta de formacions hi ha donat suport i ha destacat la feina feta pels tècnics. I on es posen les prioritats, com s'especifiquen els criteris que regulin les subvencions i quina fórmula finalment s'acaba utilitzant per tal de no jugar al clientelisme i possibilitar una igualtat d'oportunitat als projectes que es presentin. Exigim que hi hagi doncs, un retorn social raonablement quantificat i activitats clarament vinculades a la ciutat. Les bases reguladores que s'han de, de, de confeccionar i que corresponen, com s'ha dit, a una atribució específica de l'equip de govern, hauran de ser especialment sensibles a aquests dos aspectes. Hem d'empoderar a les entitats i hem de donar-los capacitat de decisió, però també els hem d'exigir rigor i transparència en la gestió de l'entitat, en la qualitat democràtica de l'entitat, en, en el desenvolupament dels projectes i en la justificació dels diners públics que han rebut. Ens podem trobar que la nova metodologia acabi només introduint i carregant de burocràcia processos de sol·licitud o avaluació d'aquests projectes. Per tant, haurem d'anar en compte que això no passi. Per què? Perquè poden pot suposar problemes, sobretot per entitats petites, no? en surtin desafavorides, en benefici de grans entitats que tenen recursos i infraestructures suficients Cal que la implantació no sigui traumàtica, que no sigui un entrebanc per a aquest teixit associatiu que és molt divers, que sense dubte quantitativa i qualitativament i que a vegades té les capacitats molt diferents. La nova versió de l'Ordenança General de Subvencions se sotmetrà durant un termini de 30 dies a informació pública a través de diferents mitjans, per tal que s'hi puguin presentar reclamacions, al·legacions i suggeriments. En cas que no se'n produeixi cap, L'acord aprovat inicialment al ple passaria a ser definitiu. Les bosses de plàstic tenen els dies comptats al comerç de Terrassa. Una proposta de resolució de la CUP ha rebut el recolzament de tots els grups polítics per substituir-les per d'altres més sostenibles i biodegradables. Així, el 2017 serà un any de transició per fer-ho possible el 2018. Es farà una campanya de sensibilització i s'impulsaran diverses accions coordinades entre l'Ajuntament i els eixos comercials. També s'estudiarà la concessió de bonificacions i incentius fiscals per als establiments que s'hi adhereixin. La moció aprovada també contempla estudiar quines empreses terrasenques podrien encarregar-se de fabricar les bosses verdes. D'altra banda, s'impulsarà el programari i la tecnologia lliure i de fonts obertes al consistori. Ho ha proposat Terrassa en Comú i ha tingut el vistiplau de tots els regidors. Ho estudiarà una comissió tècnica per anar substituint de manera progressiva tant els sistemes operatius com el programari, així com la compra d'equipaments. I un altre dels punts que avançaran gràcies a la seva aprovació per unanimitat al ple és la proposta d'Esquerra Republicana a moviment d'esquerres per convertir en grans murals les parets mitgeres de la ciutat s'identificaran i catalogaran les que són susceptibles de ser decorades i s'acordarà amb els propietaris la intervenció artística. La previsió és abordar el projecte de forma anual en funció del pressupost disponible.